bienvenidas y bienvenidos a estas jornadas de creación positiva. Me toca inaugurar, pero lo que a mí me gustaría, básicamente, esta inauguración es hacer agradecimientos. Y agradecer primero la presencia de la ilustre señora doña Dolors Jordi y Julià, que es la secretaria de Familia, y que gracias a la Secretaría de Familia del Departamento de Benestar de la Generalitat de Cataluña ha sido posible poder hacer estas jornadas. Primero porque nos han ayudado a encontrar esta sala, nos han ayudado a que todo funcionase como, pues como estaba previsto que funcionase, o sea, bien. Y también queríamos agradecer al ICD la posibilidad y la facilitación también de muchas de las gestiones logísticas, que es lo que más cuenta. Y agradecer al Plan Nacional del SIDA, que este año sí ha querido apoyar de nuevo estas jornadas. Pero sobre todo yo quería agradecer a la gente, al elenco de personas que hace posible que esto suceda. En primer lugar, al equipo de creación positiva, que os ha recibido, que los materiales los tenéis porque se han pegado un curro impresionante en temas de diseño. Ayer estaban hasta las tantas haciendo carpetas y ahora están ahí. Entonces, y tienen nombre. Entonces, agradecer a Ana, agradecer a las Martas, a Marta Nélida y a Marta, agradecer a Mar y agradecer a Belén y agradecer a Guillem, que ahora no está con nosotros, pero está en espíritu el trabajo. Agradecer fundamentalmente a Montse Pineda, sobre todo esta idea que nos impulsa cuando entramos en situaciones de desesperación prejornadas, que es que el optimismo es una opción política, y entonces aquí hacemos política día a día intentando mantener el optimismo como podemos. Agradeceros a vosotras y a vosotros el hecho de querer compartir con nosotras estas 10º jornadas. Llevamos 10 años haciendo esto, ayer lo hablábamos con nuestra troupe de ponentes y ponentas, que luego os comentaré. 10 años son muchos años. En 10 años hemos visto cómo la gente de nuestro alrededor les cambiaba la vida, tenían hijos, se quedaban huérfanos, cambiaban de lugares y de espacios, eran abuelas, se jubilaban. Ha sido todo un proceso y toda una trayectoria vital que han querido compartir con nosotras y estamos absolutamente agradecidas y emocionadas con este tema. 10 años complicados, 10 años difíciles, pero 10 años absolutamente intensos. Intensos en el tema de la defensa de los derechos sexuales y reproductivos, en contra del estigma y la discriminación. Y todo ello nos lleva a este eslogan que es violentadas, que de alguna manera todos los días cuando abrimos la prensa, cuando abrimos los periódicos, cuando miramos en Internet, cuando vienen nuestros usuarios y usuarias a las consultas, nosotras nos sentimos violentadas, porque eso está ahí. A pesar de los avances, a pesar de los años, seguimos en situaciones de violencias y nos sentimos violentadas con esas situaciones. Y por último, yo quería agradecer a nuestro elenco de ponentes, talleristas y moderadoras. Para nosotros es un verdadero lujo y un verdadero placer que estén con nosotras. Ayer se reían porque realmente hemos hecho como una especie de troupe. Y hay muchas personas que llevan con nosotros ayudándonos y compartiendo su sabiduría de una generosidad impresionante desde hace 10 años. Creo que lo que nos falta, y es una idea que vamos a recoger, va a ser el Jornada Bus, que es irnos todos en troupe haciendo jornadas, talleres y ponencias por allende los mares. Pero han estado con nosotras y han estado dándonos ideas, compartiendo lo que sabían, compartiendo lo que no sabían y sobre todo compartiendo sus vidas. Y yo creo que en este compartir hemos hecho estas jornadas
que cuando mirábamos el programa era como una especie de miscelánea, pero que tenía un sentido para nosotras, que era realmente celebrar esos 10 años, celebrar que el VIH está ahí, que tenemos que volver a repensar sobre temas que parecían que están caducos, como es el tema de la prevención, que tenemos que seguir pensando y repensando sobre qué pasa con el tema de los derechos, y seguir pensando y repensando qué nos pasa con el tema de los cuidados, qué forma tenemos de cuidarnos y de recuperación. Así que a todas las que estáis, a todas las que estuvisteis y a todas las que estaréis, muchísimas gracias. Y sin más, que yo me alargo mis 7 minutos, ya has visto que dan para mucho, que se me comentan en 14, quería pasarle la palabra a Dolors Gordi i tu ja és. Bé, moltíssimes gràcies i bon dia a tothom. En nom del Departament de Benestar i Família, perquè d'alguna manera també parlo en representació de la consellera, de la senyora Neus Punté, i també de la presidenta de l'Institut Català de les Dones. Vull dir que d'alguna manera també com a dona, més som un departament que som dones majoritàriament, no? Per tant, diguéssim que vinc amb la triple representació femenina del Departament de Benestar i Família. Llavors, jo sobretot vull agrair a l'organització i d'una manera concreta a Creació Positiva i a la Montse Pineda d'una manera molt particular, doncs el que ens hagin convidat precisament també a estar en aquesta inauguració i estar amb tots vostès, amb tots vosaltres per participar d'aquestes jornades, que a més avui fan 10 anys, 10 jornades correlatives d'una temàtica tan important com aquesta, pensem que realment vol dir que s'estan fent bé les coses, vol dir que hi ha persones de molt nivell i de molta qualitat que realment estan treballant per aquest tema des de fa 10 anys. Ara fa un momentet, quan hem arribat, comentàvem amb la Montse i m'explicava una mica les persones que col·laboraven molt directament amb aquestes jornades des de feia 10 anys i a més d'una manera reiterativa. I jo li deia que realment quan es fan bé les coses això és un motiu de la qualitat que s'hi posa i per tant jo en aquest sentit felicito molt sincerament a l'organització i felicito molt sincerament a totes les persones que durant tots aquests anys esteu treballant amb aquest tema que és importantíssim per la salut de les dones i els homes que en el nostre país tenen aquesta problemàtica de l'UVIH. La participació de les diferents unitats orgàniques de tot el nostre departament en el Pla Interdepartamental de la lluita contra la sida i concretament la Secretaria de Família, l'Institut Català de la Dona, la Direcció General d'Immigració, la de Joventut, vull dir, d'alguna manera és un departament que estem molt implicats amb el treball amb aquesta temàtica. Una comissió interdepartamental que coordina el Departament de Salut, com és lògic. Des del nostre departament hi donem molta importància en les polítiques de prevenció de l'UVIH i també totes les altres malalties de transmissió sexual. En aquests moments es va acabar un pla, com tots saben, i estem elaborant el nou pla interdepartamental. I en aquest també, d'una manera, hi estem participant molt activament des del departament i ja també s'incorporen al costat del tema de l'UVIH les altres malalties de transmissió sexual. Al pla, on sempre hem tingut actuacions diverses i prioritàries, des de la Secretaria de Família i des del Departament de Benestar i Família, hi ha un apartat concret que dona suport a tot el que és la implementació de projectes de prevenció. La prevenció és importantíssima, com també ara es deia, adreçada als diferents col·lectius i desenvolupades per entitats sense afany de lucre de l'àmbit comunitari, com ara precisament estem veient avui aquí en aquestes jornades. Sense entitats com aquestes no seria possible tirar endavant totes aquestes polítiques i molt menys arribar a tota la quantitat de gent que hem d'arribar. Les actuacions i la feina diària d'aquestes entitats són absolutament primordials per poder combatre aquestes malalties. El pla també reconeix la importància de l'aplicació transversal de la perspectiva de gènere. Aquest és un tema que és transversal, també en les polítiques generals de la Generalitat, del govern, de qualsevol estament, són transversals perquè vol dir que afecten absolutament a tots els àmbits de la vida quotidiana d'una persona. Permet dissenyar actuacions i indicadors d'avaluació que no siguin androcèntrics per fer més efectives les actuacions que poden ser i de fet són diferents en funció del sexe. Vull dir, buscar aquelles polítiques que s'adeqüin millor a cadascun dels sexes dins d'aquestes qüestions. També té en compte la interculturalitat per inspirar especificitats en les actuacions i que en garanteixi l'efectivitat.
També aquí, ja abans ho comentàvem, hi ha moltes qüestions que a vegades són ideològiques des del punt de vista d'allò que està impregnat en una cultura, en una societat, per la manera de viure, la manera de pensar de molts anys, i tot això també fa que totes aquestes polítiques, que totes aquestes actuacions i que sobretot el treball continuat d'entitats com les que esteu organitzant aquestes jornades fan que tot això pugui anar canviant i pugui anar cada vegada en un sentit molt més positiu. Les polítiques preventives cada vegada, per tant, han d'anar més encaminades a apoderar i donar eines a les persones perquè puguin gestionar positivament les seves relacions. La informació per si sola no canvia conductes. El fet que cada vegada hi hagi més informació, que en els últims anys cada vegada hi hagi més gent que conegui el que és l'UVIH o inclús que en aquests moments no és una malaltia que no mata, que és una malaltia que al llarg dels temps no es cura, però sí que, diguéssim, no dona els resultats que estava donant abans, no és suficientment. La informació de la por incapacita i encara en aquests moments tot això, amb això s'hi ha de lluitar perquè la gent s'hi pugui afrontar amb una normalitat. Per poder canviar conductes cal fer un pas més, cal incidir en l'educació a nivell familiar. Aquest és un tema que considero fonamental i abans ara també el comentàvem. Cal treballar sobretot el respecte a les persones, la no discriminació per qualsevol raó i concretament també per raó de patir una malaltia. I en el cas d'avui ens plantegen en persones que són portadores o que són malalts de l'UVIH. Això és importantíssim perquè aquest respecte a la persona, aquesta no discriminació a ningú per cap motiu i menys tampoc pel fet de patir una malaltia, això s'ha d'imbuir a la societat i s'ha d'educar, s'ha de treballar des de la família, des de tots els àmbits socials, perquè realment el respecte a les persones sigui la qüestió més transversal i més normalitzadora d'una societat. Per acabar, vull destacar també posar en valor el que és l'Acord Nacional Pioner Europa per fer front a l'epidèmia de l'UVIH a Catalunya contra l'estigma relacional. Aquest acord es va promoure precisament per les entitats que formen part del Comitè 1 de desembre i es va signar al Parlament de Catalunya el 6 de març del 2014 amb el suport de totes les forces polítiques del nostre país. Crec que també aquest és un fet important i que també posa en valor la importància que té quan unes entitats lluiten per un tema i donen, però que també quan hi ha tots els partits polítics, o sigui, tot un Parlament, hi dona aquest suport i dona aquest valor i per tant es compromet a tirar endavant aquestes polítiques transversals i aquestes polítiques d'erradicació d'aquest tema. Cal treballar per un país integrador on totes les persones es sentin protegides en els seus drets i respectades en les seves diferències. Un país on la cohesió sigui l'eix vertebrador de les polítiques socials. En general, desitjo que totes aquestes jornades siguin ben profitoses. Espero que n'hi hagi la 11, la 12, la 13, que anem seguint, però que anem seguint per seguir treballant del respecte a les persones, de la no discriminació, que seguim treballant per tot el que cada vegada sigui menys necessari pel fet que cada vegada tinguem més resoltes, millor resoltes totes aquestes temàtiques i per tant sigui necessari continuar-hi treballant, però sempre des d'aquest àmbit que anem millorant en tots els aspectes. Espero que aquesta jornada sigui molt profitosa i torno a repetir el meu agraïment a tots els que ho heu fet possible, a les persones que treballeu en aquest àmbit des de fa tants anys i que per tant és vostre el mèrit també que les polítiques vagin canviant. Sé que me han informado que hay algunas personas de fuera de Cataluña, todo y que estoy convencida que el catalán y el castellano son dos idiomas en los que se puede entender perfectamente, nos podemos entender perfectamente en todos los sentidos, pero los que somos bilingües de entrada a veces ni tan solo nos damos cuenta de cuando estamos hablando en una lengua o en la otra. Si hay, por tanto, alguien que no me ha entendido del todo, simplemente quiero repetir un agradecimiento a los organizadores de estas jornadas, a todas las personas y a todos los profesionales que estáis trabajando en este tema de manera intensa desde hace muchos años, felicitar por los 10 años de estas jornadas, desear que continúe este trabajo, dar todo el apoyo desde el Govern de la Generalitat a no solo estas jornadas, sino a todos los movimientos que trabajan para erradicar el VIH y para, sobre todo, sus consecuencias en las personas. Y a partir de esto, que hoy sea una jornada muy provechosa. Muy bienvenidos a Cataluña. Estamos encantados de que estéis entre nosotros y que ya podéis continuar con los temas más técnicos y encantada de que me habéis invitado a venir a estar un ratito con vosotros y voy a escuchar a la doctora, recuerda, Encarna-Odó, que seguro que va a ser súper interesante lo que ella tenga que decirnos a todos. Muchísimos días. Muy buenos días. Moltes gràcies, Dolors.